L'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, l'ESCAC, amb seu a la plaça de la Farinera, ampliarà les seves instal·lacions al vapor universitari. Això ho farà gràcies a la seva entrada a la Fundació de l'Escola de Comerç i Distribució, l'ESCODI, juntament amb l'Escola Pia de Catalunya i a títol individual de la professora universitària Dolors Puig. L'entrada dels nous patrons a la Fundació fa que la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Terrassa i la Cambra de Comerç surtin de l'ESCODI, un cop superada la seva etapa de consolidació a la ciutat. Aquest canvi, que el govern considera que aportarà un nou impuls a l'oferta universitària del vapor, passarà pel ple d'aquest mes de març com a proposta de resolució presentada des d'alcaldia. Aquest és el veritable objectiu d'aquest expedient administratiu, que és expansió de l'ESCAC a Terrassa, sostenibilitat, viabilitat d'ESCODI a Terrassa i el vapor universitari recuperant aquella activitat per la qual va ser creat. Cal ressaltar que, tot i que l'Ajuntament marxa de la Fundació ESCODI, recordar que l'Ajuntament és present a la Fundació ESCAC, és a dir, que l'Ajuntament de Terrassa és patró de la Fundació ESCAC, és a dir, que l'Ajuntament de Terrassa no perd aquesta mirada de tot allò que passi a ESCAC i, en aquest cas, indirectament a ESCODI. Amb l'entrada de l'ESCAC a la Fundació ESCODI, l'Escola de Cinema garanteix l'activitat docent del grau en gestió d'empreses de comerç i distribució, respectant les relacions i convenis actuals amb la Universitat de Barcelona. L'ESCAC també passarà a llogar i a gestionar l'edifici del vapor universitari, fins ara responsabilitat de Foment de Terrassa, des d'on impulsarà un hub creatiu dins el seu pla de creixement i diversificació de l'oferta acadèmica a la ciutat. D'altra banda, en el ple hi arriben 30 punts per aprovar, entre els quals 7 propostes de resolució més presentades pels diferents grups. Entre els dictàmens de caire més administratiu hi ha el nou reglament d'organització i funcionament del Consell Municipal de Seguretat per fer-lo més participatiu i la contractació i les clàusules administratives per valor d'uns 6 milions d'euros per cobrir els serveis bàsics d'ajuda a domicili i a la higiene de la llar per a famílies amb dificultats. Finalment, l'Ajuntament renovarà la concessió de l'edifici de la nova JASCAB als Amics de les Arts i Joventuts Musicals per als pròxims 25 anys.